El que esperem és, sobretot, que les dones de Barcelona se'l sentin molt seu, que sentin de debò que la seva participació ha aportat a les futures polítiques de la ciutat doncs, el seu granet de sorra i, sobretot, que les dones sentin que la seva capacitat de treball i la seva capacitat de pensament és molt i molt important per construir el futur d'aquesta ciutat. Que el treball de les dones es visualitzi amb el treball de les organitzacions polítiques. Què vol dir això? Pues que la ciutat tingui en compte la veu de les dones. Ens agradaria que fos un abans i un després del model de ciutat que tingui en compte les dones a Barcelona. Que no els espais de participació de les dones siguin espais de segon ordre. Que realment les dones opinin i que sigui un salt qualitatiu important, perquè crec que ja toca. Que es visualitzi el gran potencial transformador i comunitari que hi ha en el teixit de dones, associat o no associat, però en tot cas en aquest moment congressuat de dones. Jo crec que la ciutat de Barcelona serà en funció també de la implicació política, i quan dic política vull dir quotidianament compromès amb la comunitat de les dones. Aconseguir que les dones tinguin càrrecs de decisió. En aquests moments, als consells de direcció de les grans empreses només hi ha un 6% de dones. Això és un número mínim. Pensem que perquè hi hagi massa crítica, és a dir, perquè un col·lectiu tingui influència social, és necessari que hi hagi com a mínim un 30% de la seva presència. Això no ho hem aconseguit encara i, com veiem, encara manca. És a dir, que dins de l'àmbit empresarial és necessari que les dones hi siguin. El mundo todavía no es global, pero se está haciendo global. Y por primera vez el mundo comparte un único tiempo. Y nos enteramos todos de todo lo que pasa. El mundo late, ahora ya, como si fuera uno. Sin embargo, las mujeres en el mundo viven situaciones muy diferentes. Y hay muchos lugares donde todavía nacer mujer, que no es una cosa que se puede elegir, es un castigo. Hay que frenar eso, hay que frenar la gran cantidad de violencia y sufrimiento gratuito que padecen las mujeres de este mundo. Resulta que tenemos ya la formación necesaria y sin embargo no obtenemos aquello que meritocráticamente debería estar en nuestras manos.